La teoría endosimbiótica de Lynn Margulis. Aquesta és la història de Lynn Margulis, una investigadora revolucionària que va desafiar les normes establides i va aportar una nova forma de comprendre el món natural i la vida científica. Lynn Margulis va néixer en 1938 a Chicago i es va convertir en una de les grans científiques del segle XX, tant en el camp de l'evolució biològica com en l'estudi dels ecosistemes. Desenvolupar el seu treball dins d'una societat masclista no va impedir que expressara les seues opinions. Aquestes van contradir moltes de les idees fins al moment acceptades com, per exemple, que l'evolució biològica va ser el resultat de la competició, com suggerien els postulats darwinistes de l'època, i no de la cooperació entre organismes d'espècies diferents. En un passat, els bacteris, microorganismes unicel·lulars sense nucli, es consideraven éssers simples i sense interès científic. No obstant això, Margulis va basar gran part de les seues investigacions en aquests organismes. I és que, per a ella, l'antropocentrisme, el fet d'afirmar que l'ésser humà era el centre de tot, era erroni, ja que molt abans de la seva arribada a la Terra ja s'havien produït processos molt importants, com el començament de l'evolució, on els bacteris havien tingut un paper clau. I us preguntareu, per què no han parlat encara de la teoria endosimbiòtica que esmenta el títol? Tranquils, que no se'ns ha oblidat. Margulis va proposar que la simbiosi, és a dir, la interacció entre organismes de diferents espècies que beneficia a tots dos, era la clau de l'evolució. I, encara que aquesta idea no va ser acceptada per la comunitat científica immediatament, avui dia tot indica que tenia raó. Quan la Terra es va formar fa aproximadament 4.500 milions d'anys, l'atmosfera estava composta principalment per gasos com vapor d'aigua o diòxid de carboni, però no hi havia apenes oxigen. No va ser fins a l'aparició de les primeres formes de vida, i entre elles la dels cianobacteris, és a dir, bacteris que són capaços de realitzar la fotosíntesi, que l'oxigen aparegui a l'atmosfera en quantitats significatives. No obstant això, a poc l'oxigen va anar acumulant-se fins a uns nivells fins i tot superiors als actuals. Aquest fet va generar les condicions adequades per al desenvolupament de les formes de vida aeròbiques, els organismes que poden viure en presència d'oxigen. Tots els organismes existents en el nostre planeta fins a aquest moment eren éssers procariotes, és a dir, cèl·lules sense nucli o orgànuls en el seu citoplasma. Ara bé, ja existien tots els components que donarien lloc als primers éssers vius eucariotes de la biosfera. Segons la teoria endosimbiòtica de Lynn Margulis, en un moment determinat es va produir la primera fusió entre dues cèl·lules prèviament independents, fet conegut com a endosimbiosi primària. Cal aclarir que una endosimbiosi és una associació en la qual un organisme habita a l'interior d'un altre. En aquesta primera fusió es creu que un arqueobacteri fermentador es va unir a una espiroqueta, un tipus de bacteri nedador. Aquest esdeveniment, aparentment tan irrellevant, havia produït una simbiosi entre dos organismes prèviament independents, canviant dràsticament la història de l'evolució biològica. D'aquesta fusió va sorgir la primera cèl·lula eucariota, és a dir, amb nucli, un organisme protist amb metabolisme anaeròbic i que, per tant, vivia en absència d'oxigen. Aquesta idea va generar una gran controvèrsia en la comunitat científica, abans de ser acceptada, degut a l'absència de dades moleculars que li donarien suport dècades després. El següent esdeveniment d'endosimbiosi que va proposar Margulis s'hauria produït entre l'anterior organisme protist anaeròbic i un bacteri que utilitzava oxigen en el seu metabolisme. Amb aquesta fusió es va formar un protist aeròbic i el bacteri internalitzat donaria lloc posteriorment al mitocondri, orgànul especialitzat en la respiració celular en les cèl·lules eucariotes actuals. Sobre la base d'aquesta organització celular, es va dur a terme l'evolució de dos llinatges rellevants d'eucariotes o pistocons a la biosfera, els animals i els fongs. D'altra banda, alguns dels protists aeròbics generats per aquest segon esdeveniment d'endosimbiosi es van fusionar amb un cianobacteri fotosintètic,
Com a resultat d'això, va sorgir una cèl·lula eucariota fotosintètica que respirava oxigen i el cianobacteri fotosintètic internalitzat es va convertir en el cloroplast, orgànul encarregat de la fotosíntesi en cèl·lules eucariotes. Aquest procés va permetre la posterior aparició dels vegetals. Com ja hem comentat anteriorment, aquesta enginyosa teoria va ser rebutjada i menyspreada per molts científics de l'època, en especial pels neodarwinistes, que en aquell moment eren els que dominaven el discurs de la biologia evolutiva. No obstant això, més endavant es van obtindre evidències addicionals que mostraven la veracitat de l'origen de les cèl·lules eucariotes a partir de les procariotes. En primer lloc, els cloroplasts i els mitocondris s'assemblen a les cèl·lules procariotes, ja que tenen en general una mida més pareguda. A més, contenen el seu propi ADN i ribosomes, fet que permet suposar que provenen de cèl·lules procariotes de diversos orígens. Curiosament, l'ADN dels mitocondris i cloroplasts és circular com en els bacteris i no lineal com en el nucli de cèl·lules eucariotes. Així mateix, l'estructura dels ribosomes d'aquests orgànuls són molt més pareguts als de cèl·lules procariotes que als d'eucariotes i fins i tot sintetitzen algunes de les seues pròpies proteïnes. Aquestes i altres evidències suporten la idea que mitocondris i cloroplast en un temps molt remot podrien provindre d'organismes independents. Este treball tan rellevant va convertir Lynn Margulis en una gran científica i divulgadora admirada per molta gent. Mai no va deixar d'intentar inculcar en els seus oients la importància de qüestionar el ja sabut i explorar noves perspectives per tal de comprendre millor el món. La teoria endosimbiòtica va tindre un gran impacte en els camps de la biologia evolutiva i l'ecologia, ja que va permetre entendre la cooperació dels organismes com un fenomen clau en el desenvolupament de la vida. El seu llegat perdura com un recordatori de la importància de lluitar per demostrar les creences pròpies i de mai quedar-se tancat en una única visió.